avui volem parlar d'aquesta qüestió i afortunadament ens acompanya en Dan Miró, que és especialista en dret aeronàutic. Bon dia. Molt bon dia. Dan, aquest és realment un cas que genera jurisprudència a partir d'ara, no? Aquesta sentència del tribunal? Correcte. A tots els països de la Unió Europea, a partir d'ara, és dir, com moltíssimes altres sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, des que es va aprovar el reglament, que ara han canviat i si després puc explicar una cosa, han anat modificant aquest reglament i els drets dels passatgers. Per tant, és d'aplicació obligatòria en els tribunals espanyols. Per tant, hi ha la discussió aquella de dir, no, escolti, és que vostè ha tingut un retras de 2 hores 58 minuts, 2 hores... No, miri, això és el moment en què les rodes toquen a pista i, per tant, des que les rodes toquen a pista fins que vostè pot realment sortir i ser alliberat d'aquest avió, doncs normalment passen entre 5 i 20 minuts, amb sort. Clar, amb sort. Amb sort. Per tant, això fa que ampliï molt el ventall de gent que té dret i que pot assumir que pot rebre una indemnització. Perquè tu no t'has trobat mai, jo sí que m'he trobat, aterrar a l'avió i estar allà aturat durant mitja hora, tres quarts d'hora. Sí. L'avió ha tocat terra, però fins que no surts de l'avió... Sí, passa... i molt breument aquí, eh? Aquí tenim un problema que tampoc s'explica, que a vegades, escolti, els aeroports no deixen de ser un centre comercial més, que el que passa és que a vegades estan saturats per sobreventa, que això és el que no s'explica. És dir, escolti, no dongui vostè tants permisos d'aterratge i de sortida perquè no té la capacitat, etcètera, etcètera, amb determinats dies puntuals, però aquí tothom està faltat de facturació. Llavors, és un llarg, etcètera, de qui és el responsable final de que aquest avió tingui que estar 30, 40, 50 minuts més dels que hauria d'estar si l'aeroport estigués en condicions. Per tant, perquè s'ha de situar, d'arribar al finger, s'ha de bellugar, n'hi ha d'haver un que ha de sortir d'aquest finger, etcètera. Hi ha dies puntuals, que és allò que diu jo vull fer l'agost avui, no? I això també aquí posem els agents aeroportuaris, que moltes vegades hi ha la discussió del Parlament Europeu en el febrer, ja van dir també que no volien que se'ls impliqués en el dret dels consumidors, precisament perquè entenem que podrien ser uns tercers a repetir, no? Em deies, vull fer una puntualització perquè aquesta sentència no només senta jurisprudència, sinó que ara les companyies això hauran de tenir en compte, no? Sí, ho hauran de tenir en compte, però aquí hi ha un fet que és molt important. L'any 2004 es va aprovar el reglament europeu que vinculava tots els països, que era la carta on els usuaris de transport aeri tenien allà reconeguts els seus drets. Han passat ja més de 10 anys i el mes de febrer el Parlament Europeu va aprovar una proposta de nou reglament que ha enviat a la Comissió Europea, que aquesta proposta de nou reglament és una proposta que ha passat relativament desapercebuda en els mitjans de comunicació, que millora substancialment els drets dels usuaris, els consumidors, però que a última hora se'ls hi cola un article que diuen que es farà una llista annexa d'exempcions de les companyies de responsabilitat, que és una llista on es discutirà després. Què passa? Home. El reglament és fantàstic, però els parlamentaris europeus... No. Aquest és el drama. I li dic molt breument, és dir, els parlamentaris europeus tots es fan la foto i tots estan contents, etcètera, etcètera, però en aquests moments s'està coent en la Comissió Europea, on tots sabem, els lobbies, i no vull oblidar que la IATA és un dels lobbies més importants del planeta. La IATA és l'agrupació de les associacions d'aerolínies de tot el món, que perquè es faci una idea, si aquests senyors diuen que es para el transport aeri, es para el 90% del transport aeri del planeta i, per tant, para el planeta. Perquè faci una idea, el lobby, la força que pot tenir a la Comissió Europea. Pues s'està creant una llista d'excepcions, i m'arriba la llista d'excepcions, que ja li dic ara, si aquesta llista la Comissió l'acaba aprovant, el 80% o més de les indemnitzacions que avui estan rebent els usuaris i consumidors del transport aeri deixaran de rebre-les. Per exemple, quines excepcions? Estem parlant de les avaries tècniques. Quin tipus d'avaries tècniques eximeixen a les aerolínies d'indemnitzar o no? Clar, en principi hi havia l'eslògan, que és tot el que no depengui de vostè, companyia aèria, té excepció. Però esclar, aquí hi posem una quantitat de qüestions tècniques, perquè clar, i ara aquí avorriríem segurament els perquè és molt més tècnic respecte a quin tipus de avaries, no? Si les que venen produïdes per l'arreglo normal de les revisions normals de les pròpies aeronaus, o les que venen, per exemple, el tema dels ocells, el tema dels pajarrajos, que diem nosaltres, que, això és una cosa molt usual. El Tribunal de Justícia Europea,
l'Audiència de Barcelona, l'OGM, ha dit tot això la jurisprudència ja ho havia resolt. Doncs ara fem un pas enrere. La pròpia Agència Estatal de Seguretat Aèria i aquesta llista famosa, que no se sap ben bé qui hi ha darrere, però que tots sabem qui hi ha darrere, diu, per exemple, que no ho és, o els llamps, o podríem fer un llarg etcètera d'avaries que són molt usuals i que ja li puc assegurar jo que el 90%, perquè, i ara permeti'm una llicència, és dir, des de l'any 2006 fins a l'any 2012, a partir del 2012 és cert que no, perquè ja surten moltes més empreses, però el 90 llarg percent de la jurisprudència de tot l'estat espanyol és nostre, i per tant sabem exactament quin és el que es discuteix i quines són les exempcions i el que plantegen les companyies. Les companyies amb aquestes avaries tècniques i amb aquestes incidències tècniques aquí, estan camuflant... Per suposat, si això s'acabés aprovant, aquí serà quasi impossible aconseguir demostrar que ja no va passar el que diu la companyia que va passar. I en el cas d'aquesta sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, aquesta companyia, que Germanwings era, argumentava que faltaven aquests 3 minuts en el moment en què finalment això va acabar als jutjats i s'ha sentat aquesta jurisprudència. A partir d'ara això canviarà, malgrat que, atenció, el que ens ha dit Dan Miró, i val la pena subratllar-ho, és que d'amagatotis la IATA està negociant una llista d'exempcions que quedaria amb re aquesta normativa. Perdria el gran valor d'abans que s'havia fet, clar. I tota la feina del Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea inclòs, perquè portem 8 anys discutint tot aquest tipus de coses, el qual està resolt amb sentències, i amb sentències molt ben fonamentades. I ara doncs, hi ha uns interessos molt potents, clar, està creixent molt. Acaba de parlar ell d'una pàgina web que és de Madrid, per cert. A Catalunya també n'hi ha, i d'altres, i bones. Però és el que li deia, fins al 2012 estàvem exclusivament pràcticament nosaltres sols defensant a tot l'estat espanyol. Des del 2012 han sortit, n'hi ha més de 20 empreses que ja es dediquen únicament exclusivament. Però aleshores el ciutadà que té un retard o que ha de reclamar i fer tota la paperassa i el que li fa és una mandra còsmica, posar-se a fer papers quan arribes de vacances que et poses a treballar no sé què... És fàcil? Vosaltres teniu presència als aeroports? No en teniu? No, tot això ja és online, tot això. Vostè entra a retrasos.net, envia escanejat els 4 documents que li demanen i se n'oblida. I arriba un moment que rep la compensació. Això és el que està passant en aquests moments. Molt bé, doncs, Dan Miró, li agraïm moltíssim que avui hagi passat pel matí a Catalunya Ràdio. Moltíssimes gràcies, Dan Miró. Gràcies.